netejat. I l'última imatge, per posar un exemple del que crec que se pot aprofitar, això ja no és Copenhague, això és Amsterdam, i ens dona també una lliçó interessant per a la ciutat de València que sí no tenim clar. I és la idea que a poc no només hem de recuperar espai per a les bicis i que n'hi hagi carril bici. I veieu que en Amsterdam ja tenien carril bici. Però el carril bici, per així dir, compartia espai tendencialment més amb els vianants que amb els cotxes. Doncs l'actuació que estan fent ara experimentalment, aprofitant la crisi, és baixar les bicicletes a la via per on van els cotxes, perquè en el fons, si és un carrer pacificat, se pot fer, i donar l'espai del carril bici als vianants. I això és una lliçó important per al disseny de futur que probablement hauríem de tindre a València, estructural, però també per a les microactuacions d'ara. Té sentit fer espais segregats per a bicicletes quan estem parlant de vials amb molta circulació de cotxes. Però si estem parlant de vials que es poden naturalitzar, pacificar, aleshores passem les bicicletes amb els cotxes i donem aquest espai als vianants. Després, si voleu, parlem dels concrets projectes per a la ciutat de València, però jo crec que això són idees molt concretes de coses que s'estan fent ja per ahir i que ens permet veure cosetes que es podrien fer a València i es podria tractar d'aprovar.